Anem a explicar com anomenar els gens en un problema. Si tenim un problema en què tenim un caràcter dominant i un recessiu, els al·lels es representen l'al·lel dominant amb una majúscula. Anem a suposar un caràcter que ve determinat per dos al·lels. El dominant se representaria amb, per exemple, amb una lletra com la majúscula. I el recessiu es representaria amb la mateixa lletra, però minúscula. Els genotips que sortirien de la combinació d'aquests al·lels serien A gran, A gran, que es denomina homozigot dominant. A gran, A petita, que es denomina heterozigot. I A petita, que es denomina homozigot recessiu. Aquestes tres combinacions són el que es coneix com els genotips. Els fenotips és el que s'expressa. El que s'expressa d'aquests genotips seria el següent. Del genotip A gran A gran, és a dir, homozigot dominant, s'expressaria el fenotip A, que seria una característica concreta. Del genotip A gran, A petita, és a dir, l'heterozigot, s'expressaria també l'A, l'al·lel A, caràcter A, perquè A és dominant sobre A petita. I del genotip A petita, és a dir, homozigot recessiu, el que s'expressaria seria el caràcter A petita. En el cas de que hi hagi un gen amb més de dos al·lels, han d'utilitzar diverses lletres. És el cas del grup sanguinis. Tenim tres al·lels: l'al·lel A, l'al·lel B i l'al·lel 0. L'al·lel A i B són codominants. I l'al·lel 0 és recessiu. Així tenim les següents situacions. Tenim individus que són del grup A que responen al genotip AA o A0, ja que A és dominant sobre 0. Tenim individus que fenotípicament són del grup B, que serien o BB o B0. Després tenim individus que són del grup AB, que forçosament han de ser genotípicament AB i fenotípicament també són AB. I finalment tenim individus que són del grup 0 que genotípicament han de tenir les dues còpies 0-0 per expressar el grup 0. Tenint en compte això, podem resoldre els problemes de grups sanguinis.